quarta pregunta, l'11.199/18, relativa a l'habitatge buit, que fa el diputat senyor Aitor Marràs i el Zugaray, del grup parlamentari Podem i Balears. Té la paraula el senyor Morràs. Sí, gràcies, senyor president. Senyor conseller, no hace ni una semana que en el foro vacacional se anuncia que un 75% de las viviendas turísticas comercializadas en plataformas online dejan de ser anunciadas en las mismas. Lo cuantificaba en unas 35.000. Nosotros, mire, consideramos que este número es demasiado optimista, sobre todo por la poca capacidad de inspección que se está demostrando en todas las islas para que se materialice de una vez por todas las pretensiones de la Ley de Estancias Turísticas que prohíbe el alquiler vacacional en plurifamiliares. Ojalá fueran ciertas esas cifras. Ya sabemos que no todas esas viviendas están pasando al mercado anual. Computando de forma pesimista esos datos, pensemos que tan solo se han dejado de anunciar un 20%, supondrían 7.000 de las anunciadas. Voy a ser más pesimista, supongamos que es solo un 10, serían 3.500. Con esa cifra, ese número ya supone el doble de las gestionadas actualmente por el IBABI. Ya es un número suficientemente grande de captación o de posibilidad de movilización de esas viviendas hacia el alquiler anual. Es importante que esto pase porque así se enfría el mercado del alquiler y bajan los precios de vivienda a medida que van incorporándose viviendas a este mercado. Nos parece que es una buena oportunidad para ejecutar, si no lo ha hecho ya, y ya nos dirá, señor conseller, los 2 millones dotados en el presupuesto para emergencia habitacional. Entendemos que esta función de fomentar la movilización de estas viviendas que estén vacías al mercado anual corresponde a la Oficina de Vivienda Vacía. Y por eso le preguntamos, señor conseller, si tiene el Gobierno pensado hacer algo con estos pisos que han dejado de ser comercializados turísticamente y si se mantienen vacíos, pasen a movilizarse a un mercado anual. Gracias. Gràcies, senyor Morràs. Té la paraula el senyor conseller Marpons. Moltes gràcies, senyor president. Efectivament, crec que sí s'ha de ser prudent amb el maneig de les xifres, no? S'haurà de donar per certes determinades d'elles, però, evidentment, en qualsevol cas, crec que la llei 6/2017 de comercialització d'estades turístiques en habitatges sí que ha tingut un efecte en relació a la capacitat d'incrementar l'oferta vinculada a l'habitatge residencial. I jo diria, com a conseller d'Habitatge, que sap vostè que està treballant dia a dia per intentar trobar fórmules que permetin incrementar aquesta bossa d'habitatge residencial, evidentment em faig una valoració positiva, com pertoca. A partir d'aquí, què pot anar succeint a partir d'ara? Hombre, els escenaris també són diferents, perquè sembla que vostè ara ho lliga que tots aquests habitatges són propietat de grans tenidors, quan realment tampoc no té per què ser així, sinó que també hi ha una part que serà d'habitatge i de ciutadans particulars que tindran un habitatge on tindran dos i que aquí de vora, evidentment, hi ha totes les possibilitats que un ciutadà pot tenir, propietari d'aquests habitatges, per fer-ne ús que ell pertoqui. Que ha de saber aquest ciutadà ha de saber que hi ha un paquet de mesures fiscals que estimulen precisament la mobilització d'aquests habitatges, deducció per es lloguer a menors de 36 anys, famílies nombroses, amb persones amb minusvalies que suposen una deducció del 15% i des lloguers fins a un màxim de 400 euros, que hi ha deducció d'assegurances d'impagament de lloguer d'habitatge, precisament per aquella poca vegades tenen de cima faran mal ves pis, que hi ha deducció per aquesta assegurança, que hi ha deducció de lloguers per es trasllat entre illes per motius de treball d'un 15% de deducció, que hi ha deducció d'inversions a la millora de l'habitatge, per tant, d'aquí de vora hi ha una part, crec que és important i que està bé que els ciutadans se la coneguin, i evidentment després hi ha una altra que succeeix amb els grans tenidors. I aquí de vora jo sé el que sí que li puc dir és que tenim tota una oficina d'inspecció que el que farà serà precisament fer el seguiment de la propietat d'aquests grans tenidors i si queden i hi ha habitatges buits, l'obligació de cedir-los a l'IBABI perquè puguin ser gestionats en aquest cas sí per part de l'administració pública. Moltes gràcies. Gràcies, senyor conseller. Senyor Morràs, té vostra paraula. Sí, gràcies, senyor conseller. Claro que hay muchas medidas porque todas han sido adoptadas legalmente o han sido legisladas por este Parlamento, pero no me ha dicho, nos ha comentado qué deben saber los ciudadanos, pero no me ha dicho cómo lo deberían saber. Y cómo deberían saber se supone que son las acciones que tiene que llevar a cabo su consellería. Por ejemplo, campañas de sensibilización del problema de la vivienda para que los propietarios alquilen, los pequeños propietarios, no nos referíamos únicamente a los grandes propietarios. Promoción del programa de cesión de viviendas a cambio de una rehabilitación o una modernización de la vivienda. Eso es lo que deberían saber
a través de la publicidad que debería hacer su conselleria, o entendemos así. Y sobre todo, la captación de viviendas puente destinadas al alquiler social mientras se construyen las viviendas de protección oficial por parte de la consellería. Ponga en marcha y bien dotada de personal en todas las islas la oficina de vivienda vacía y verá cómo puede gestionar todo este asunto, consejero. Gràcies, senyor Morràs. Té la paraula, senyor conseller. Moltes gràcies. Ha complementat vostè amb altres accions que feien des de la conselleria. No he volgut fer la relació de totes les accions en matèria d'habitatge que estem impulsant. Veig que vostè se coneix perfectament i és una feina que anem fent difusió a través de campanyes. És cert que tal vegada podrien ser més ambicioses aquestes campanyes de publicitat, però sí que anem fent difusió. Dir-li, dijous hi ha mesa de l'habitatge que permetrà abordar precisament la sessió de grans tenidors i podrem fer ja un repàs de tots aquells habitatges que han cedit els grans tenidors per a partir d'aquí ara poder-los gestionar des de l'IBAVI. Moltes gràcies, senyor president.